La tortuga. Hi havia una vegada una tortuga que no li agradava l'escola. El que volia era quedar-se a casa o estar tot el dia pel carrer. Trobava massa difícil seguir les normes de l'escola. Li costava molt seguir les ordres que deien els mestres. Eren moltes i molt llargues. Cada dia la tortuga es deia ella mateixa que intentaria no posar-se en problemes. Però no ho aconseguia. Se sentia frustrada i llavors feia alguna cosa que no havia de fer i ja tenia problemes. Sentia com si no tingués control sobre el que feia i les altres tortugues no volien jugar amb ella i la tortuga es va començar a sentir sola i dolenta. Un dia la tortuga es va trobar amb la tortuga sàvia, que tenia més de 200 anys i sabia moltes coses. Tortuga, per què estàs tan trista? Tinc un problema molt gran. Sempre estic al mig de baralles i em sembla que ningú m'estima. Et diré un secret. La solució dels teus problemes la tens tu. Sempre que estigues enfadada, frustrada o preocupada, tu el que has de fer és entrar dins teu. Quan estigues dins teu, pots seguir aquests passos. Parar. Respirar. Com em sent? Quin problema tinc? Buscar una solució. La tortuga sàvia va ensenyar a la tortuga com posar-se dins la closca per calmar-se, tal i com ara jo vos ensenyaré. Feu així. Creueu els braços per davant del pit, llavors digueu-vos a vosaltres mateixos. Pare, respire, pense com em sent, quin problema tinc i busque una solució. Ara ja ho saps. La pròxima vegada que tingues problemes, entra dins teu i calma't. A la tortuga li va agradar la idea i ho va voler provar. L'endemà a l'escola, la tortuga estava fent feina quan un company es va posar a molestar-la. Va sentir com es començava a enfadar i just quan anava a barallar-se va recordar la tècnica per tranquil·litzar-se. Es va posar els braços, el cap i les potes dins la closca i es va dir a ella mateixa: para, respira. Va pensar que sentia enfadada i si no canviava es barallaria i va buscar una solució. La tortuga estava contenta de veure que era agradable estar dins seu i es va sentir tranquil·la. Es va quedar sorpresa de veure que la seva mestra estava somrient. Li va dir que se sentia molt orgullosa d'ella. La tortuga ho va practicar una vegada i una altra, moltes vegades, sempre que sentia que alguna cosa la preocupava. Es posava dins la closca i es calmava. Després d'unes setmanes, la tortuga va descobrir que als seus amics els agradava jugar amb ella i que la feina li semblava més fàcil. Es sentia feliç. Conte contat, conte acabat.